Vols venir a jugar a rol en català al canal d'Enrolats a una campanya regular, mensual, en la qual jo mateix et faré de màster? Doncs atent, perquè avui venen les novetats de mecenes d'aquest 2025. A partir d'ara hi ha 4 nivells de mecenatge. Els mecenes de nivell 1, a part de sortir els seus noms als crèdits, cosa que ja era així fins ara, a partir d'ara també poden participar a les enquestes que faig a la web de l'aixeta, per definir una mica el futur del projecte. Tot i així, en cas d'empat, els mecenes de nivell més alt seran els que decidiran quin és el camí a seguir. Per la seva banda, els mecenes de nivell 2, a part de participar d'aquesta forma, també podran veure els vídeos al canal abans que es publiquin. També per si ja s'ha de fer alguna correcció o si volen opinar sobre aquest projecte. Ara anem al nivell 3. Aquí hi ha una mica més de canvi. Volia donar un retorn una mica més gran, ja que fins ara no era molt diferent el ser de mecenes de nivell 2 o ser de mecenes de nivell 3. I bé, a part de la samarreta que regalem la primera vegada que et subscrius com a mecenes de nivell 3, i de nivell 4, doncs oferiré també la possibilitat de que puguis participar a la campanya d'una forma indirecta a través de crear NPCs. Podràs inventar un personatge amb el seu passat, el seu background, dins d'uns límits coherents, i amb aquest personatge doncs el que farem serà que quan jo estigui jugant a la campanya, possiblement la dels Mags de Gots o potser alguna altra, aquest personatge pugui aparèixer en algun moment i donant-te el crèdit que et correspon com a creador d'aquest personatge. I a part, tindràs preferència per, en aquells moments on falti algú per omplir una taula o vulgui convidar algú, perquè puguis venir a jugar amb nosaltres al canal d'Enrolats si a tu t'interessa. I ara anem a la gran novetat, que és que siguis un jugador de la meva taula a una campanya feta per tu al canal d'Enrolats. Com funcionarà això? Doncs primer veurem si funciona. Jo em tiro una mica a la piscina, no sé ben bé si anirà bé, si anirà malament, esperem que sí, ja anirem veient segons sobre la marxa. I bé, si això funciona, doncs aniré creant una taula o les que siguin, si després s'apunta més gent, genial. La idea és que la gent que li interessi fer això i jugar d'aquesta forma, ens asseiem un dia, fem un dia una videotrucada i decidim com volem fer aquesta campanya. Que si veiem que no ens trobem punts en comú i hi ha diverses persones que volen fer-ho, sempre podem inclús fer 2 taules o més. Tant de bo hi hagi molta gent i puguem fer diferents taules, però si d'entrada són poquets, el que faria seria doncs una campanya que estigui una mica a gust de totes les persones que hi jugaran. I el límit doncs el fiquem una mica entre totes les persones que estiguem allà. Si volem que sigui una cosa ambientada al món de Mirathil, que sigui una aventura progressiva, que sigui una cosa més fantàstica o no, o si volem ambientar un univers diferent, també al final doncs el consens de tots els que estiguéssim en aquella taula. Jo crec que una cosa molt guai seria doncs seguir jugant al món de Mirathil, però estic obert a qualsevol cosa. Bé, aquestes partides seran 100% online i així qualsevol persona de Catalunya o d'on sigui del món podrà jugar, podrà participar i podrà formar part d'aquesta campanya. I a més també és una gestió més fàcil. Aquestes partides seran mensuals, és a dir, un cop al mes, sí o sí, tindràs partida. I si veiem que hi ha una taula que després no funciona pel que sigui, sempre la podem separar, fer 2 partides diferents. Però no em vull adelantar els esdeveniments, vull veure com funciona i si realment hi ha gent que li interessa fer això, doncs crec que podria ser molt guai començar a crear encara més riquesa en aquell món que ja té 50 partides donant-se alhora, doncs que en tingui alguna més i que a més la pugui veure tothom des de casa, també és algo guai. Tot i que si surt gent que vol fer una taula que no es retransmeti, això també seria una possibilitat. Però bé, això ja ho discutim en cas que t'interessi. Si tens dubtes, si no saps molt bé si serà el que vols o no, jo estic aquí. Deixaré el meu número de telèfon inclús a la descripció, m'obriu per WhatsApp i em pregunteu si teniu dubtes de com funciona alguna cosa o si voleu que us expliqui més en detall. I bé, ara estic fent aquest vídeo una mica d'improvisat, així que no sé si ficaré algun límit més, algun límit menys, però també crec que és algo que és més guai que es faci entre la gent que li interessi fer això. Evidentment, les partides seran 100% en català i es plantejarà d'una forma en la que tothom s'hi senti còmode i que tothom s'hi senti inclòs, i això deixa fora actituds racistes, sexistes, etc. Això ja ho donem per fet en totes les partides que fem, però ho deixo clar per si de cas. I abans també he fet menció que hi ha les enquestes de l'aixeta. Aquestes enquestes les publicaré de forma mensual i decidiran en el mes següent a què em dedico. Per exemple, ara aquest mes, tal com va ara en el moment que estic gravant el vídeo, sembla que guanyarà el fer un mapa per la companyia del Lliri. Llavors, el mes que ve, un dels vídeos que faré serà això. No vol dir que sigui l'únic que faci, però sí que és una mica el que marca les meves prioritats. Així que si vols i ja ets mecenes, vés a l'aixeta i mira a l'enquesta que s'està decidint aquest mes, perquè potser és una que t'interessa. I fins aquí les novetats per als mecenes d'aquest 2025. També recordo que ha començat la campanya un altre cop que ja vam fer l'any passat de les beques dels creadors de l'aixeta, que bé, si aconseguim uns quants mecenes més, doncs podrem optar a un dels premis. L'any passat vam guanyar el 3è premi, va estar molt bé, aviam si aquest any podem repetir. I res, si no ets mecenes, tenim-ho que ho siguis, i si t'interessa jugar amb nosaltres, t'animo que et facis mecenes de nivell 4 perquè realment és un projecte en el que tinc moltes ganes de fotre-li canya. Així que res, ens veiem per aquí al canal i ens veiem per Mirathil.